Hola i benvinguts. Tots tenim al cap la imatge de la piràmide alimentària, oi que sí? Aquell dibuix clàssic que se suposa que ens explica d'on surt el nostre menjar. Però, i si tota aquesta idea estigués, en el fons, equivocada? Vinga, anem al gra. Aquest model, de dalt a baix, amb els humans al capdamunt, és un concepte que hem après gairebé tots. És senzill, és lineal, es pilla de seguida. Però la seva simplicitat, de fet, amaga una realitat que és infinitament més complexa i interconnectada. I aquí tenim la pregunta clau. I si aquest model, que sembla tan lògic, en realitat només serveix per descriure sistemes artificials, com una granja industrial, però no té res a veure amb com funciona la natura de veritat? Doncs és el moment de desmuntar aquest mite. Vinga, comencem a desgranar aquest mite de la piràmide. Entendre per què aquest model és, com a mínim, enganyós, és el primer pas. El pas fonamental per començar a pensar en sistemes alimentaris que siguin sostenibles de bo. El punt clau és aquest. La piràmide ens mostra un flux d'energia que va en una sola direcció, de les plantes cap amunt i prou. Però és que la natura no funciona així, no és un carrer de sentit únic. Aquesta simplicitat es deixa pel camí tota la interacció real que hi ha als ecosistemes. Passem ara al model que sí que s'acosta a la realitat, la xarxa tròfica. I és aquí on, des d'un punt de vista de disseny, la cosa es posa realment interessant. Aquí es veu la diferència d'una manera claríssima. A l'esquerra tenim un carrer de sentit únic, a la dreta una rotonda plena de sortides i entrades. La piràmide és lineal. La natura, en canvi, funciona amb cicles, amb bucles de retroalimentació. No és només que els animals es mengin les plantes, és que els seus residus i els seus cossos, quan moren, alimenten el sòl que fa créixer aquestes mateixes plantes. És un cercle, no una escala. Ara posem el focus en un element que sovint oblidem en aquest cicle, el paper absolutament fonamental que juguen els animals. Aquesta cita és brutal perquè il·lustra una idea clau. La immensa majoria de la biomassa del planeta, pensem en l'herba, la fusta, les fulles, no ens la podem menjar. La major part dels ecosistemes del món són bàsicament no comestibles per als humans. I és just aquí on els animals fan la seva màgia com a recicladors. Són els grans convertidors de la natura. Agafen tota aquesta matèria que no podem digerir, herba, fullaraca, i la transformen en fertilitat per al sol. I és aquesta fertilitat la que, al seu torn, ens permet cultivar els aliments que sí que podem menjar. Són ells els qui tanquen el cercle. Molt bé, vegem ara com podem aplicar aquesta idea de xarxa tròfica per analitzar els reptes i les necessitats de disseny de les diferents dietes humanes. Això ens porta a un repte de disseny molt interessant. Si eliminem els animals del sistema, estem traient un dels motors principals del cicle de nutrients. Per tant, per aconseguir un sistema basat en plantes que sigui sostenible, s'ha de compensar. Cal retornar-li a la terra absolutament tots els residus orgànics, per exemple, fent un bon compostatge. Si no es fa, el sistema, any rere any, va perdent fertilitat. Pensem un moment en l'agricultura industrial basada en plantes. Encara que no tingui producció animal, té uns costos ocultos enormes. L'energia del transport, la desforestació per crear els camps i, el més important, el fet que la fertilitat s'extreu del sòl i no se retorna mai. És un cicle trencat. Però, d'altra banda, una dieta omnívora també té els seus propis reptes de disseny. Tot i que ens dona més opcions i resistència davant la fam, també té un risc important. Pensem-ho com una escala. A cada esglaó que pugem en la cadena tròfica, les possibles toxines de l'ambient es van concentrant. Per això, qui menja al cim de la piràmide és més vulnerable als verins que s'hagin pogut acumular a tot el sistema. Aquesta taula ho resumeix perfectament. La qüestió no és tant jutjar, sinó entendre la dieta com un repte de disseny. Cada sistema té els seus avantatges, els seus inconvenients i les seves conseqüències, depenent de com estigui implementat. Llavors, quina seria la solució que funciona millor si ho mirem tot des d'aquesta perspectiva de disseny de sistemes? I la conclusió és, de fet, elegant i sorprenentment senzilla. Independentment de la dieta específica de cadascú, el sistema més sostenible és un de local i de cicle tancat, com un hort domèstic ben gestionat. I per què? Doncs perquè és on el cicle de nutrients es pot gestionar de la manera més directa i eficient, minimitzant les pèrdues d'energia i els costos externs. I acabem amb aquesta reflexió final. Potser el gran debat no hauria de ser si una dieta és inherentment millor que una altra. Potser la pregunta realment important és sobre el disseny del sistema que hi ha al darrere. Potser la clau d'un futur sostenible és entendre com es produeix el nostre menjar, més que no pas quin menjar acabem triant. És una idea per anar-hi donant voltes. Fins a la pròxima anàlisi.